Molt bé. A veure, reemprenem aquesta pausa que ha estat més llarga del que esperàvem, però us havíeu de trobar, havíeu de parlar, però ara ja arrenquem de nou en aquesta nova fase de la jornada. Aviam, avui tenim amb nosaltres, ens acompanya en Lluís Feliu. Pels qui no el conegueu, en Lluís és docent en diferents universitats, és director de comunicació i màrqueting i també és cofundador d'Edeon Marketing. Ell, perquè ho sapigueu, també ha estat consultor i professor al programa de consolidació del Govern de Catalunya. Un agraïment i un aplaudiment per ell, sisplau. Molt bon dia a tothom, o bona tarda. A partir de les 12 ja diem bona tarda. Agafo aquest micro perquè ara ja darrere el faristol no se'n veurà bé. Què us explicaré? Primer de tot, moltes gràcies als que aneu arribant, moltes gràcies a tothom, gràcies per convidar-me. És un autèntic plaer estar amb vosaltres. Quan em van trucar i em van proposar que vingués a fer la ponència, m'hi vaig tirar a la piscina molt ràpidament i al cap d'uns dies vaig començar a investigar el programa i veure totes les dinàmiques que feu, que esteu fent, i em vaig posar una mica les mans al cap. Vaig començar a pensar, i què els diré jo d'innovació docent a gent que ja està en actiu, que estan cada dia innovant, cada dia lidiant amb alumnes, amb programes, i a més que tenen una jornada tan apetitosa com aquesta. I al final vaig dir, mira, doncs en comptes de parlar tant d'innovació, que ja en parlaran molt, parlaré d'un cas d'èxit on hem innovat a una escola universitària, on hem innovat per necessitat i ens ha funcionat molt bé. Ens ha funcionat molt bé, vull dir que les enquestes amb els alumnes han anat molt bé, les relacions amb les empreses han anat molt bé i sobretot el resultat amb els alumnes ha anat molt bé perquè han après i algun d'ells fins i tot s'ha fet autònom i ha començat a comercialitzar allò que li havíem ensenyat. Ara us explicaré el per què. Molt ràpidament, jo em dedico, tinc una agència de comunicació i màrqueting, a les tardes em va molt bé impartir docència a una universitat, però vaig començar a impartir docència sense voler. Vaig descobrir que tenia una vocació amb la docència ensenyant a departaments de l'empresa on treballava com funcionava un sistema informàtic. I per què em tocava a mi? Doncs perquè ningú volia. Jo estava allà utilitzant un gestor de continguts, un CMS, que era molt fàcil d'utilitzar, perquè jo l'utilitzava cada dia, però quan li havíem d'entregar un departament intern d'una escola de negocis, els departaments interns mai volien utilitzar-lo. I ens trucaven i els informàtics no volien fer la feina pel departament, els dissenyadors tampoc, i com jo era el més jove, doncs em tocava anar a mi. I allà, en comptes de fer-los la feina, de dir, mira, això es fa així, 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 adeu, vaig començar a proposar fer tallers. Per què no fem tallers per als departaments interns i els ensenyem com funciona l'eina, que veuran que realment és una ajuda increïble. Aquesta eina ens permetia fer microsites, fer webs. Quan un professor publicava un informe, doncs tenien l'oportunitat de fer un microsite, publicar l'informe i donar-li la importància que es mereixia aquell informe. I així vaig començar a fer molts tallers interns, em va encaixar també en una època que la universitat, l'escola de negocis d'aquesta, volia potenciar molt aquell CMS per abaratir costos i no haver d'externalitzar, etc. Però aleshores jo ho vaig aprofitar i em va agradar, vaig conèixer que era impartir classes. Però la meva feina no era de professor, jo vaig estudiar periodisme, després ja em vaig animar a fer el doctorat i vaig saltar a la universitat. Però per què a la universitat? Doncs igual que un centre de formació professional, per estar al costat dels alumnes i de les empreses. A mi el que em cridava molt l'atenció i fins i tot em feia una mica de por a l'empresa, la meva pròpia empresa, era i si m'estanco? Ara sé moltes coses de la universitat, sé moltes coses del dia a dia de l'empresa on treballava, però i si d'aquí 10 anys em quedo estancat i no en tinc ni idea de com són les webs 2.0 o com són les webs 3.0, com és el metavers, la intel·ligència artificial, etc. Qui m'ensenyarà tot això? I jo m'autoexigia, intentava ser una mica autodidacta, i llegia molt portals com Puro Marketing, Marketing News, etc. I intentava estar molt al dia. Però mentre estava allà molt al dia llegint, vaig dir, mira, saps què? Proposaré una acadèmia a fer formació no reglada com a professor i durant el dia treballo a la meva agència i a les tardes puc anar a una acadèmia a fer classes de com ser un bon community manager o com millorar el posicionament SEO o SEM, etc. Sempre molt vinculat al màrqueting digital.
I aleshores em va agradar i estava fent formació, m'ho passava bé, però m'adonava que moltes vegades em trobava programes com aquest. Això és real i és actual. Està publicat a una web que no diré d'aquí, però programes validats amb informació que en el programa s'ha d'impartir alguna cosa que està potser molt desfasat, com és el cas, aquí teníem, per exemple, el punt 5.2, Google+, no? I em trobava, això Google+, mira encara, però em trobava coses molt desfasades. I clar, quan m'enviaven el programa i m'ho havia de preparar, deia, hosti, això jo no puc impartir això perquè això ja no s'utilitza. A més, les empreses, si jo vaig a una empresa i li ofereixo un CMS amb Joomla, per exemple, potser em diu que fora, tu no estàs actualitzat, jo vull un WordPress o vull un altre sistema, un PrestaShop, un Shopify, el CMS que sigui. No vull un Joomla. I dius, ostres, però és que aquí he de parlar en un bloc de 4 hores de Joomla. Com ho faré? Aleshores, vaig començar a inventar coses, a dir, mira, doncs en comptes de parlar de com funciona Joomla, els parlaré de la història de Joomla. Igual que aquí, no? En comptes de parlar de Google+, puc parlar de la història de Google+, una xarxa social com Facebook, però de Google, fracassada, no? O reinventada, perquè després hem aconseguit derivar molta informació a Google My Business. Aleshores, això mateix que em passava anecdòticament, en les formacions que impartia, quan vaig saltar a la universitat em vaig trobar amb el mateix. Vaig trobar amb un programa totalment desfasat d'una assignatura que era disseny i desenvolupament web, on havia d'impartir molta formació, 6 hores a la setmana, a les tardes, de 6 a 9, els alumnes amb moltes ganes al principi, però el programa era avorrit i feixuc. I a més estava pensat com per fer classes tradicionals, classes on et trobes uns alumnes que prendran nota, potser algú farà alguna foto d'alguna diapositiva i ja està. I jo els vomitaré informació sobre CMS, sobre HTTP, sobre continguts, etc. Aleshores, el primer any vaig seguir les pautes que em demanaven i la valoració dels alumnes va ser fatal. I quan parlava amb empreses i els explicava què estava fent, em deien, hostis, però per què els ensenyeu coses que no podran aplicar? No té cap mena de sentit. Aleshores vaig proposar, amb els recursos que teníem, perquè és maco somiar, però també hem de trepitjar peus a terra, amb els recursos que teníem, que són professors, són direcció, són empreses que estaven sempre amb els ulls oberts mirant què fem a les universitats i als centres de formació, amb tota aquesta gent, aleshores va ser quan vaig decidir, i si parlem amb ells i intentem adaptar aquest programa a algo que realment necessiti l'empresa, perquè el que estem fent nosaltres és educar alumnes, a futurs professionals que amb res, de vegades és en un any, en 2 anys, estaran al món laboral. Aleshores, com ho podem fer? Doncs, primer de tot, pluja d'idees amb molts professors, moltes idees boníssimes, algunes es podien executar, la majoria no es podien executar, però després anar a picar la porta a empreses i preguntar-los, escolta, quan vosaltres somieu amb un becari, somieu amb un estudiant que vingui a ajudar-vos, com ha de ser? Amb què us ha d'ajudar si té coneixements? I sempre em deien, mira, quan arriben del teu centre o d'algun altre molt semblant, com esteu impartint aquesta assignatura i altres, però sobretot aquesta que està desfasada, no poden fer el que ells somien. I el que fan és això, bases de dades, feina avorrida, fer feina molt mecànica. Aleshores, clar, i què hem de fer? Què hauríem de fer per aconseguir que quan vingui aquí un estudiant en pràctiques l'abraceu i tingui feina i ell quedi content i tot sigui meravellós? Doncs clar, hem de saber, com a mínim, en aquest cas era saber fer un WordPress, saber no només editar un WordPress, saber-lo crear de zero, saber entendre quina és la nostra necessitat i proposar coses reals que ajudin, que solucionin. Aleshores, clar, vaig anar apuntant molta tasca que a l'empresa li agradaria que fes el nostre alumne i vaig dir, podem canviar el programa. El programa és el que hi ha i l'hem de respectar, però podem modificar moltes coses perquè no ens diuen quantes hores hem de fer de programació. Nosaltres estem ensenyant als alumnes a fer programació. Per què dediquem tantes hores a fer programació si no la necessita? Perquè contractarà una plantilla i l'únic que haurà de fer és configurar-la, sobretot entendre la necessitat del client i resoldre els dubtes o les necessitats d'aquell client amb la web. Doncs va ser així com, pactant amb empreses i pactant amb professors, vam poder fer un programa molt participatiu on els alumnes, les classes també van canviar molt, ja no era una classe acadèmica, ja no venien els alumnes a escoltar els nostres rotllos, el que venien a fer era fer un dia amb un professor
com un altre professor, perquè jo no soc programador i necessitàvem un programador, però sobretot una persona que gestionés WordPress, que et pogués fer una web en 2 hores, ¿vale? I en aquest cas era un programador. Aleshores, dividim l'assignatura en 2 professors, dividim l'assignatura en una part de consultoria i estratègia i una part de taller, com els tallers que ofereix moltes vegades Barcelona Activa. ¿Vale? Doncs tots aquests tallers amb el mix de l'estratègia podien configurar el que necessita un estudiant que en el futur potser serà un freelance o muntarà una empresa i servirà webs, ¿vale? Farà webs. Aleshores, un èxit total, però no perquè haguem innovat en tecnologia, perquè tenim els CMS més actualitzats o perquè tenim servidors potents a la universitat, no, simplement perquè vam aterrar a terra, vam mirar a 360 graus i vam dir no podem perdre el temps. Aquests alumnes, si els formem així, quan acabin la carrera entraran al mercat laboral i els diran no saps què és un Google Analytics, o saps què és però no saps gestionar-lo, no saps com activar el codi de seguiment del Google Analytics o no saps com fer una web des de zero quan necessites en 2 hores fer un microsite. Aleshores, l'únic que vam fer va ser escoltar i adaptar a allò que podíem adaptar. Al final de tot, utilitzant sempre els recursos que teníem, professors, les empreses tenien molt bona relació amb elles perquè ens demanaven estudiants en pràctiques i com ja sabeu, 10 anys enrere tothom fa estratègies de màrqueting però sobretot necessiten màrqueting digital i ens demanen molts alumnes normalment per fer pràctiques. Doncs els havíem de preparar molt bé. Vam ser realistes, quan fèiem aquelles pluges d'idees somiàvem coses xulíssimes que algun dia s'implementaran. Gràcies a l'arribada de la intel·ligència artificial i del metavers, moltes coses que somiàvem ja les tenim aquí i ja comencem a preparar-nos per aprofitar-les. Doncs ja les anirem incorporant. I al final, el pla docent és el mateix. Jo hem canviat molt poques coses del pla docent, perquè no depèn directament del nostre centre. Aleshores, hem canviat molt poques coses, però tu agafes el que estàvem fent el primer any que impartíem aquesta assignatura i el que estem fent ara, no té res a veure. I el més important, els alumnes quan acaben, això ja m'ho apunto jo extraoficialment, però cada any quan acaben el curs algun alumne em pregunta i què he de fer per fer-me autònom? I com puc cobrar les hores? Perquè em demanaran webs i he de cobrar les hores. Doncs quan ens pregunten aquest tipus de dubtes és quan realment penso, hòstia, hem fet molt bé la feina perquè hi ha alumnes que ho estan aprofitant i que ja en treuen rendiment econòmic en aquest cas. Aleshores, molt important, tenir clar que no estem sols mai. Quan impartim les classes, quan arriba el programa, ostres, aquest programa me'l preparo i hi ha algú que està antiquadot o que no m'hi sento còmode, doncs parlem amb companys. Jo al principi vaig sentir que em sentia sol, dic, ostres, tinc aquest programa, han confiat en mi, són 6 hores a la setmana, ostres, un semestre, molts crèdits, ostres, estic una miqueta ofegat perquè no sé per on sortir. Però al final vaig dir, bueno, guanyaré menys diners perquè hauré de partir una assignatura, però aconseguiré que els alumnes tinguin un molt bon sabor de boca. I vaig començar a buscar un partner, una persona, un professor amb qui em pugui relacionar molt bé, perquè hem d'anar agafats de la mà durant tot el semestre. I si en aquest cas l'assignatura és els dimarts i els dijous a la tarda, doncs jo el dimarts imparteixo l'assignatura i ell l'imparteix el dijous, però hem d'anar agafades de la mà, perquè jo no puc avançar molt més que ell i ell no pot avançar molt més que jo. Aleshores, em vaig trobar que una situació de molta comoditat, perquè al final els alumnes tenien preguntes, no venien a classe i estaven allà amb l'ordinador i no sabies què estaven fent, preguntaven, hi havia molt interès i venien a classe, no s'escapaven al lavabo i desapareixien, venien a classe i s'hi quedaven fins al final. Aleshores, amb qui podem aplicar totes aquestes millores? Quan tenim els recursos que tenim, amb l'equip, amb els nostres companys, amb direcció, amb les empreses. Jo vaig parlar amb molts professors i vaig tenir la sort que coordinava les pràctiques i per això tenia contacte amb les empreses. Però hi havia professors, companys meus que em deien, ostres, que això ho hauríem de preguntar a les empreses. Jo vinga, doncs preguntem-ho. Ui, és complicat, com ho preguntem? Doncs ja, tenim una base de dades al centre, segur, d'empreses, tenim els ajuntaments dels nostres pobles, on si els diem que volem contactar amb empreses del poble o de la ciutat, segur que ens faciliten dades, ens facilitaran telèfons, contactes. Comencem a moure'ns per saber què necessita l'empresa. I ens adonem que necessita coses que de vegades no tenen res a veure amb el que estem ensenyant a l'aula. Doncs ostres, que si ja comencem a veure aquestes pistes de que això no ho utilitzen a l'empresa,
doncs canviem-ho ja, perquè d'aquí un any o dos potser és massa tard. I avui en dia doncs, ens passa amb moltes coses, no? Quan estem parlant del metavers, no? Parlem del metavers, veiem que d'aquí uns anys els e-commerce treballaran molt diferent de com ho estan fent ara. Tenim moltíssima teoria, ens costa tenir la tècnica que tenen els companys que ara coneixereu, ens costa tenir aquestes habilitats, però mirem-los, no? I apuntem cap allà i veiem sobretot amb aquesta tecnologia què podré fer jo per millorar la docència o les vendes a un portal o fidelitzar. La tecnologia ha d'estar al nostre abast, però sobretot ha de treballar per nosaltres. Hem de saber per què utilitzar això o utilitzar l'altre. No fa gaire parlava en el mobile amb una empresa que feia metaversos i més m'explicant un cas molt maco d'una empresa que coneixia que havia fet un concessionari de cotxes dins del metavers. Tu entraves amb les ulleres de realitat virtual, entraves al metavers, entraves al concessionari, veies el cotxe i em vaig decebre molt perquè veia el cotxe i el cotxe quan arribava al cotxe tocava un botó i em deia sí, aquest cotxe val tant, el pots finançar d'aquesta manera, la mateixa informació que em trobo a la web. No? Jo havia somiat que quan trobés un cotxe, veig un concessionari amb dos cotxes, un 4x4 i un esportiu, si tinc ganes de provar-lo, entraré al cotxe 4x4 i m'aniré a fer una ruta i simularé una conducció i després l'aparcaré i agafaré l'esportiu. No? Això era el que jo havia somiat i quan li preguntava però això no és, el metavers no és això? Sí, però ja arribarem, no? Estem a poc estem caminant cap allà. Ara de moment tu ja has entrat aquí a un espai amb les ulleres de realitat virtual, ja hem fet un pas. Però bueno, doncs, mirem-lo, no? Observem què podem fer. Què podem fer? Ara parlava amb els companys que coneixereu d'aquí uns minuts i els deia, ostres, l'altre dia estava a una reunió amb professors, amb companys, i teníem un professor que està molt indignat amb com citen els alumnes seguint el model APA. No? Citen molt malament i no hi ha manera. I els hi repetim 1000 vegades com han de fer les citacions a la bibliografia i ho citen malament, I aquest professor, que és un professor molt espavilat, deia, ostres, estaria molt bé tenir una aplicació i gamificar, que a través d'una aplicació gamificada poguessin anar jugant amb com citar fonts. Una font, doncs, un llibre, una revista, un capítol d'un llibre, que vagin practicant. I clar, ara parlava amb ells i els he preguntat, això es pot fer? Clar que es pot fer, no? I es pot a més fer una aplicació, però és que es podria fer una aplicació amb realitat virtual on s'ho passin bé i aprenguin. No? Clar, tenim amb la tecnologia unes portes obertes, hem de fer córrer la nostra imaginació i hem de preguntar als experts, això és possible? I què costarà? I el centre ho pot pagar? Es pot finançar? Ho necessitem? I no equivocar-nos. No equivocar-nos com ens havíem equivocat fa uns anys quan algú et venia a una web i després et venia a una altra web perquè et deia aquesta web te la faig diferent i serà una aplicació i tu pagues l'aplicació i pagues la web. Pagues dos. I entraves a l'aplicació i trobes exactament la mateixa informació que la web. No? I dius, per què no han fet una web responsive que es pugui veure des del mòbil i ja està, i s'estalvia tota aquesta inversió? Doncs hem de conèixer la tecnologia, hem de poder parlar amb experts que ens ajudin a entendre com li podem treure profit i a partir d'aquí doncs, seguir avançant. Seguir avançant. Innovar l'aula, per què? Doncs sempre buscant l'excel·lència. Estem en una professió que és vocacional. Gairebé el 100% dels que impartiu docència ho feu perquè us agrada, perquè és vocacional. Doncs si ens apuntem, si ens alineem cap a l'excel·lència, sí, volem que els nostres alumnes estiguin contents, volem que els nostres companys també estiguin contents, volem generar un bon clima laboral, amb direcció, amb tothom. Treballem bé, perquè és vocacional la nostra feina. Doncs què podem fer per millorar-ho? I en aquest cas va ser quan nosaltres pensàvem en el tema de la web, ostres, que si realment és vocacional això que estic fent, no puc seguir amb aquest programa, perquè em sento lligat, no tinc marge de maniobra com perquè l'alumne quedi satisfet. I sobretot, pensava molt també amb les empreses, no vull que cap empresa un dia em truqui i em digui no vull un alumne teu, no vull un alumne teu perquè no en sap, no vull un alumne teu perquè sap això. Em va passar una vegada, van trucar una vegada a una empresa i em va dir escolta, ha vingut un alumne i no té ni idea ni d'això, ni d'això, ni d'això, ni d'això. Havien fet el canvi ja, em vaig quedar blanc i com pot ser? I clar, ràpidament, a veure qui era aquest alumne, era un alumne de primer que encara no havia cursat aquesta assignatura, no? Vaig respirar i vaig trucar ràpidament a l'empresa i dir-li escolta, que se'ns ha colat un alumne que no és de tercer ni de quart, aquesta assignatura l'impartim a tercer, és normal que no en tingui ni idea de tot això que li esteu demanant. Però que no ens passi mai això, que no ens pugui passar. Tinguem la consciència tranquil·la
que estem impartint bona formació, que els nostres alumnes aprenen i sobretot que podran tirar endavant els seus propis projectes o podran treballar tranquil·lament perquè tindran els fonaments d'allò que volien aprendre. No em vull allargar més, ho deixaré aquí. Moltes gràcies per l'assistència i a disfrutar de la docència, que és el nostre camp. Gràcies. Bé, no he guanyat una mica de temps. Perfecte. Molt bé, moltes gràcies a Lluís Feliu. Ara és el moment dels tallers. Sí que us pregarem que us repartiu segons com que tenim temes d'aforament, ja ho sabeu, heu d'anar al taller que us correspon, al qual us heu inscrit, i quan haguem acabat aquests tallers sí que com a cloenda farem aquí mateix una foto de família amb tots els participants. Gràcies.